Bones tardes i benvinguts una setmana més al segon capítol d'Obert a casa. Jo som en Pau Mateu, responsable de l'àrea d'Obert al Molinar, i bé, avui us explicarem un poc sort urbà que podeu fer a casa amb 4 idees molt bàsiques. Aprofitant que avui, com veus darrere meu, els al·lots estan fent de l'espai obert al Molinar, estan fent una activitat, un taller que consisteix en pintar CDs per els plantats d'ocells que se mos estan menjant al nostre hort. I aprofitant també el bon temps que fa avui per explicar-vos com fer planter d'una lleguminosa, com és la fava, per temporada, i aquí les tenim preparades, i també de lletugues. També farem un planter de lletugues i us ensenyaré a fer-ho aquí perquè ho podeu fer també a casa. Avui sembrarem una lleguminosa com és la fava, molt rica en proteïnes, i també llavors de lletuga romana, d'acord? Per fer-ho, jo aquí tinc un planter, això se diu planter. En castellà el seu nom és semillero, ¿vale? I jo, clar, aquí és el que tenim a sort, a espiral. A casa vostra, tal volta no teniu això, però si teniu envasos de iogurt o dels antics, dels petits, dels iogurts petits, val? Doncs podeu fer-li un forat a baix, com aquí, no sé si ho veus que té un forat. És important, no? És important perquè aquest forat permet que decanti l'aigua sobrant. I també si a casa vostra a vegades heu anat a comprar unes plantes, un foguer o el que sigui que heu comprat, i vos han donat un cociolet com aquest, també ens anirà més bé per plantar les faves, inclús si és una mica més gran, perquè la fava sí que necessita al principi una mica més, val? Mans a la feina, i el primer de tot és posar-li unes pedretes, val? Ara començarem per les lletuguetes, i tirem una o dues pedretes perquè, evidentment, no volem que quan reguem se mos en vagi tota la terra per forat. Aquest forat que vosaltres ho podeu fer amb una mica amb una vestidora sempre en l'ajuda d'un responsable adult, d'acord? Mai faceu vosaltres nins, agafeu i intenteu utilitzar un estri punxegut o una vestidora sense la supervisió d'un adult. Pot ser una mica perillós inclús. Com veus, estic aquí posant les pedretes, no n'estic posant moltes perquè també, si no hi haurà més pedres que terra, tampoc és l'assumpte. Vinga, doncs, aquí li posant també una grapadeta. Com veus, aquests recipients també tenen foradit. Ja estan preparats, aquest cociol, no? Ja, per a vosaltres els podeu preparar a casa. Això també se podria ser que, si voleu utilitzar material reciclat, podeu utilitzar una botella també de plàstic, i també a casa vostra heu de demanar l'ajuda d'un adult que vos la talli, també ens serviria, d'acord? Sempre fent-li un forats. Vinga, doncs. Molt bé. Un pit tenim això, li hem de posar substrat. El substrat és una terra que és rica en nutrients, que és el que volen les lletugues quan comencen a néixer, són un bebècitos i necessiten molt de nutrients, d'acord? Doncs amb la Master Pala, i vinga, tirem un poc així. Vinga, què diria Miquel Montoro? Penseu, i me poseu en els comentaris, què diria Miquel Montoro d'aquesta plantació? Ell també va fer un planters, no fa molt, vale? És una bona època per plantar les lletugues? Sí, és una bona època, perquè ara ja encara vendran un parell de dies freds, però els dies s'han estirat una mica més i encara és un bon moment, és una bona època per plantar les lletugues. Les faves comença a ser una mica tard. El febrer ja és una mica tard per plantar les faves. Totes aquestes faves creixeran perquè les faves necessiten molta humitat i el mes encara febrer i març, que estem ara, que encara començarà el març, encara és un mes que evidentment tenim bastanta aigua aquí a Mallorca. Bueno, depèn, no? Perquè estem d'estar un poc boig. Avui fa un diasso, però les nits solen ser encara molt fredes, ¿vale? Perquè serà que en alerta que no se mos cremi també, i regar-les amb cuidado. Una que pot excessivament terra,
perquè encara hi hem de tirar les llavoretes i ara veureu la diferència, mireu. Això, en principi, no hem tingut temps, però ho heu de deixar en remull, val? Aquesta és de la producció de llavors de faves del curs passat, no? I aprofitant tot aquí, espiral. I aquestes d'aquí, cada puntet d'aquest és una llavor de lletuga. Mireu la diferència. Les dues plantes són ben diferents. Aquesta, com han dit, és una lleguminosa, la fava, i això, doncs mira, una lletugueta, que ens mengem tota la fulla, d'acord? Clar, les lletugues a nosaltres m'agraden molt en l'ensalada, però també hi ha altres animalons que li agrada molt, com pot ser els caragols, o com també pot ser els ocellets, sobretot en aquesta època de l'any. Pot ser que vingui un ropit i me'l llevi tots els botes verds, perquè també s'omplen tota la panxa aquesta roja que tenen ropits i se'n tornen cap al nord, vale? Vinga, va! Bueno, com podem veure, no? La sort és una feina a la qual lo d'embrutar-se és lo de menys, no? Sempre hi ha córrer ric, no? Un pot de la terra, no? La gent s'embruta, no? Quan se fica a fer feina a la terra. T'has d'embrutar i tal. Mira, aquí tenim un animal, en concret, és una avispa. Aquesta avispa no és la nostra, però no li fa excessivament mala sort, no és, diguéssim, no és un animal dolent, igual que els cucs molt oxigenen la terra, perquè espantarem una mica els ocells. Bé, ja que fem una grapadeta, si t'acordes, Lluís, i el que fem és tirar 3 o 4 a cada planter, vosaltres en els vostres pots de iogurt, que tens la teva amiga, la nostra amiga que ha vingut a veure el taller també, la nostra amiga Maya. Vinga, doncs tirem aquí, 3 o 4, pim, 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 pim. I és molt important que estiguin a qualque banda on els hi pegui el sol, no? Sí, necessiten soledat. La terra sempre ha d'estar humida, la terra on els de plantam ha d'estar ben humideta, però és important que es pegui soledat. Ja està. Ara és molt possible que mos brotin tots, totes les llavors d'aquestes mos brotin i mos facin uns brots amb dues fulletes, en el principi. Quan ja comença a sortir la següent, i si té més o menys aquest tamany, és quan ja l'hem d'agafar i l'hem de posar un coixol més gran, si és possible una mica més gran. I després, quan ja és bastant més gran, el que fem és que li posem un elàstic, perquè les fulles de dins siguin tenres, perquè les de fora se posen verdes i les de dins segueixin tenres, que són les que m'agraden a nosaltres i, com dic, a d'altres animalons. Bé, un pic ho hem acabat d'enllestir, això. Només ens faltaria afegir l'aigua, perquè les plantes necessiten sol, com ha dit el meu company, que necessiten molt de sol, aigua i els nutrients de la terra. Per l'aigua, aquí m'he preparat ja la nostra cantimploreta, la nostra regadora, i vinga, ara ja estan tapades, tampoc han d'estar molt enfonsades, si us fixeu encara surten un poc per aquí, per cap problema, i li donem aigua. Això sempre va bé, si voleu de fer cara, posar un platet, no?, per l'aigua que sobra. Mira, jo vos recomano una safata, o la mateixa safata que poseu la coca de trampó, que és de metal i és un recipient llarg i gran, i ho deixeu allà. Si acabeu estant de fer una coca de trampó, ho canvieu de puesto, és important també això. Clar, però tota l'aigua que li sobra a la terra normalment per això se fan aquest forat, no? Perquè ja és autosuficient com per treure-se que no... Ara començarà a sortir segurament, però el que faig és que quan l'aigua ha xupat tot, també el que podeu fer és que en aquesta mateixa safata, si no voleu tirar-li aigua per damunt perquè se cremin les fulles, el que podeu fer és posar a la safata i tirar l'aigua davall, i la mateixa planta se veurà el que necessita. Ara anem a posar un poc de substrat a dins dels cociols, això ho posem directament així a tutti. Fora manies, Fora manies. I nosaltres també, fora manies. El que passa és que si estàvem més petits a casa, sempre ens hi farà més ganes trescar i posar a la terra, clar, tingueu en compte. També les bosses de substrat en venen més petites, per si voleu fer a casa. Vinga. Com he dit, les
llavors de la fava, els hauríeu de deixar en remull unes 24 hores. Val? I el que fan és que ara estan com si fossin ben xupades, no com jo, però ben primetes, i si els deixava de dins en remull un dia, ja pues, s'hauran inflat una mica i seran perfectes per plantar. Val? Les hem de plantar més o manco, o més o menys, les hem de plantar un ditet per davall de lo que ocupa la llavor. Val? Per tant, sempre hem escapat cap a dalt i vinga, cap endins. Vinga, pues. I ara un pic ja han ficat les dues llavoretes. Sempre podeu triar, sempre podeu posar una o dues de favetes de dins d'escursiolet. Per si una no surt, no? Exacte, per si una no surt, sí. Després, un altre pic, aigua. Aigua reu. I una altra cosa que te volia demanar, el tamany del cossiol afecta després, no? En el creixement i el tamany de... Aquest cossiol és massa petit per plantar-hi faveres, és un poc massa petit. Necessitaríem un cossiol més gran. Ara vos mostraré com mos quedaria l'assumpte, val? Però necessitem un cossiol que més o manco tingui un pam. Un pam seria el seu. Des de la llavor fins a baix, un pam. Aquests, mira, avui per fer la prova hem fet aquest, per mostrar-vos-ho, però aplicar el mateix a un cossiol més gran. Mireu, aquí ja tinc aquest, que ja ha nascut, ho hem fet de la mateixa manera. Aprofitarem ara i veus, la terra és d'un altre color. Aquesta terra ja comença a estar seca. I com hem dit, la fava és una planta que necessita, una lleguminosa que necessita molta d'aigua. Per tant, li donem aigua, que estarà més agraïda. Sí, veiem que aquesta planta té qualque forat, deu ser de qualque insecte, no? Correcte, aquesta veia no ens hem de preocupar, però aquest forat d'aquí sí que són de caragols. La veia no li farà res, però caragols sí, els caragols li fan un bon forat i s'omplen bé la panxa. I com podríem fer per evitar que els caragols se mengessin les plantes? Bé, hi ha diversos mètodes. A mi m'ha arribat a contar que si tens un hort i tens lletugues plantades, per exemple, hi poses un pot de cendra. I quan van cap a les plantes, pues, la cendra el que fa és que els asseca i hi queden. També una altra opció és, que després vos ensenyaré de més a prop si voleu, és fer un foradet, un soc i ficar mitja garrafa mig enterrada a nivell. I dins aquesta mitja garrafa hi posaran cervesa. I també hi aniran els caragols i serà una trampa natural. Sempre apostant per el mètode menys invasiu a l'hora de produir les nostres fruites o verdures, sobretot a horts urbans. Bé, i d'un pic que tenim això, ben regat, que la terra quedi humida, ho veus? Ja quan la planta ja no pot veure més, mira aquí n'hi ha un altre d'animalet, aquest tampoc, això és una mosca, doncs ja està, vale? Vinga. I ara vos mostraré una altra planta, una mica més diferent, vale? Aquesta no és ni una fava ni una lletuga, això és, aquí hem plantat pèsols, Aquests pèsols també, aquesta terra està una mica seca, perquè aquests 2 dies darrers ha fet molt de sol, i se m'ha assecat un poc. Ja tinc aquí la manguera preparada també per donar-li una mica d'aigua, però us ho volia mostrar. Aquesta, en principi, mos va bastant bé. Els caragols, clar, no poden pujar fins aquí dalt, però les que estan en contacte amb la terra, sí. Vinga, pot d'aigua. I cada quan s'ha de regar això? Més o manco. Sempre, clar, no hi ha una fórmula exacta, depèn un poc de la climatologia. Si ara s'està fent un temps una mica atípic, per ser el mes de febrer, no? Però procuràvem sempre que la terra estigui humida i anàvem veient cada 1-2 dies anar-ho regant. Si veniu, fent jo, vos mostraré
una de les trampes que utilitzam pels caragols. Aquí li posaríem una mica del que vos he comentat abans, val? I els caragols, clar, se passegen per aquí i cauen, i ja hi queden de dins la pròpia civada. I si m'acompanyeu... Bé, com veus, Sort comença a donar les petites passes cap endavant. Si heu anat seguint les nostres xarxes socials des de l'inici de curs, pues, ara començam a tenir petites produccions de plantes. La primera que veig aquí en els meus peus són faveres, que han plantat els nostres nins. Totes aquestes faveres han plantat els nins i han fet el mateix procediment que heu vist enregistrat en el vídeo. Aquí tenim una herbassana, que està també per espantar els animalons que no ens interessen. I aquí hi ha cebollino, els gats també estan sortint i, bueno, un poc d'això. Una meravella, no? Sí, i els pèsols aquí també mos han partit, és a dir que, bé, a poc hi va una lletra, van fent amb els nens, estem encantats de veure aquest creixement de les plantes, no? I aquest estudi que fem setmanalment, una horeta a la setmana amb els nens de distints grups. Esperem que vos hagi agradat i ens veiem d'aquí 2 setmanes a un nou capítol d'Obert a casa. Adeu!